Quan analitzem el mercat de lloguer del primer semestre del 2022, hem de tenir ben present que durant el primer trimestre estava vigent la llei 11/2020, que posava un topall a la renda màxima que es podia cobrar en els contractes de lloguer, i que en el segon trimestre ja no. Durant aquest segon semestre de l'any 2022, la renda mitjana dels nous contractes ha arribat al màxim de 980 euros mensuals, recuperant així els valors màxims assolits l'any 2019, any en què es va iniciar una reducció de preus de lloguer que posteriorment es va veure accentuada per l'aturada econòmica que va provocar la Covid-2019. Els districtes de Barcelona que han assolit les rendes mitjanes per metre quadrat més altes han estat Ciutat Vella, amb 15,7 euros metre quadrat, Sarrià Sant Gervasi, amb 15,5 euros metre quadrat, i Gràcia, amb 14,7 euros metre quadrat, mentre que el districte amb la renda per metre quadrat més baixa ha estat Nou Barris, amb 11,5 euros metre quadrat. A continuació analitzem un gràfic prou representatiu de la recuperació de la tendència alcista que hem comentat. En aquest gràfic observem que el tercer i quart trimestre del 2019 es va arribar a màxims de preus mitjos de nous contractes de lloguer amb 1.006 euros. A partir d'aquí s'inicia una baixada de preus. Quan entra en vigor el decret que declara l'estat d'alarma, segueixen baixant els preus, però un cop s'ha acabat el confinament, la tendència baixista s'acaba i comencen a pujar els preus fins que entra en vigor la llei 11/2020 de contenció de rendes. Durant el primer període que està vigent aquesta llei, en un primer moment els preus baixen i toquen terra cap al segon trimestre de 2021. Però a partir de llavors els preus tornen a pujar, coincidint amb una davallada brusca de l'oferta. Per veure com ha estat aquesta davallada brusca de l'oferta, podem analitzar la dada dels pisos publicats als principals portals immobiliaris. En el cas d'Idealista, per exemple, veiem que l'any 2018 hi havia publicats una mica més de 10.000 pisos per lloguer. El 2020 entren molts pisos turístics i de temporada al mercat residencial a causa de la Covid-2019 i en trobem fins a 20.000. I des de llavors s'ha anat reduint l'oferta fins als 5.000 pisos publicats que trobem a l'octubre de 2022. I per què s'ha produït aquesta davallada de l'oferta? Doncs, sens dubte, ho podem atribuir a les mesures restrictives de la Generalitat i de l'Estat sobre el mercat de lloguer. Aquestes mesures afecten els elements bàsics de l'eficàcia dels contractes d'arrendament, com són el cobrament de renda, la fixació dels preus per les parts, la revisió, les moratòries dels desnonaments, l'obligació del lloguer social obligatori, i tot això a la inseguretat jurídica que provoca l'aprovació de fins a 9 normatives diferents des de 2015 fins a 2022 que han anat afectant els diferents elements dels contractes comentats. Per una informació més completa i detallada de l'evolució del mercat de lloguer a Barcelona i també de la resta de Catalunya el segon semestre de l'any 2022, us podeu descarregar l'informe sencer de la Cambra de la Propietat Urbana que trobareu a l'enllaç que hem deixat a la descripció.